menys, més poc, no tant, manco i menos. No em mateu, que li he posat asterisc. Menys ve del llatí minus, que tenia i breu. A partir de minimus, la i breu ha donat una e tancada, després la n s'ha palatalitzat, meny, la u ha caigut, menys. Ara bo, menys caigué ràpidament en desús per la similitud que tenia fonèticament amb més. Més. Menys. No és que ton tio del Cabanyal diguera menos, és que tot Cristo diu menos, per la similitud amb més. Mapa fet als anys 60 per Joan Benya, podem observar com menys ha prevalgut en algunes zones de Catalunya, manco en València i en Mallorca, però la forma menos s'ha menjat de les altres. A l'Alguer, a partir de més poc, dirien la forma genuïna poca dones, poca homes, que resultaria ser invariable. Menys es veu desplaçat per manco a partir del segle XV, que tal volta provindria de les Cecílies, del llatí mancus. Després, a partir del segle XVII, prevaldria la forma menos provinent del castellà. Llavors, tenint totes aquestes expressions genuïnes, la norma prioritza menys en lloc de menos. I eixa és la raó del per què moltíssima gent diu menos.